Soc Andreu Tobarra i estic en Podem des de més o menys del principi, gener-febrer d'enguany. A poc hem anat vivint com ha anat canviant l'organització. Ha anat creixent, ha anat discutint documents i cada dia és per estar més il·lusionat. Ja només és el creixement de gent, sinó, a més, les expectatives que té una part important de la població de que puguem arribar a governar, a participar en les decisions més importants i puguem canviar les coses d'una forma diferent a com s'ha fet fins ara. Inclús canviar part del mapa polític del qual participava un sector de la vella esquerra. Me fa il·lusió, perquè crec que tinc una certa possibilitat d'aportar alguna cosa, però no a soles, sinó alguna cosa formant part d'un equip, d'un grup de gent que és ampli, que té una certa preparació i sobretot una gran honradesa i una vocació decidida per a canviar les coses d'aquesta ciutat.